fruita nosaltres una cosa ben rara, vull dir, fem formatges i iogurts i això, i ara la Generalitat l'any passat va dir que es podia vendre llet crua. Vale. Tothom, hòstia, que ven crua, no se'n ven molt poca. A més, sanitat és prohibit per vendre llet crua. Una granja que no... Per vendre llet crua has d'anar a sanitat, demanar permís, t'han de venir els veterinaris i veure si tot està en condicions. Vull dir, nosaltres teòricament en podem vendre perquè ja tenim un obrador, però el sanitari ens va dir el veterinari que s'ha de treure un permís. I això la Generalitat s'ho ha tret de la butxaca sense haver parlat amb els sanitaris. Imagina quin merder, perquè diu, clar, si hi ha alguna contaminació, algun problema, diu, nosaltres no sabrem qui és que ven llet. Diu, hem de saber-ho nosaltres. Clar, és que ara jo crec que són una sèrie de passos que això ara s'irà canviant. S'ha d'anar canviant. Autònoms. Si tu comences un negoci, tu creus que durant 5 anys tindràs segur cap on t'aniràs? I has d'estar amb la corda així posada, pagant i tornant a pagar. Perquè, clar, a la que se'n vagi una coma d'allò, bueno, i després fas cursos d'horta ecològica i diu, no, esclar, tot això afavoreix el senyor de Casa Ametller. Oh, mira que maco. Perquè te llegeixes el quadern d'explotació i dius, hòstia, però qui collons ha fet això? Sap què és un enciam? Perquè, clar, ara, per exemple, espècies, si tens 3 o 4 varietats, paga per cada varietat. Hosti, per què? No pot ser una sola varietat de tomata i ja està? No, per cada varietat, perquè clar, què passa? Els grans, com que tenen 3 o 4, general, perquè així amb això ja fan prou, espavila't. Si tu vols fer 4 o 5 varietats diferents, ja et surt que no pots fer-ho. Nosaltres ens ho detallem tot. I ara, ara és el temps de collita de pomes, ens ho detallem tot al Mercat de Blanes. Anem cada dia al Mercat de Blanes, menys diumenge. I doncs van venir uns senyors que, clar, estem collint pomes, doncs ells pensaven que superbarato, com que no. Les meves pomes són molt bones, i, de fet, tenen un preu. I és que, a més, jo haig de mantenir les càmeres frigorífiques, haig de mantenir treballadors, això. Tu què penses, que t'haig de regalar jo una collita que faig a l'any, te l'haig de regalar de què, Moreno?